Ara veurem. És real la cultura preventiva, un altre apartat. Que hi trobam? Anem a veure. Fem passes. Saps com has de protegir-te en la realització de la teva feina? Coneixes diferents classes d'equips? Quins principis bàsics d'actuació poden trobar? Un treball ben fet es reflex d'un treball segur, important. Normatives. En aquest cas tenim un real decret de normativa bàsica sobre senyalització. Recordem, és seguretat complementària. D'on surt la situació d'emergència, el foc, és un dels principals motius desencadenants que poden fer feina d'equip. Quines actuacions, formació, organització, competències, implantar mesures, feina d'equip a nivell de prevenció de riscos. També, com aplicar les tècniques de primers auxilis? Què he de fer? És important a nivell personal, familiar, laboral. Què més hi ha? Informes de ciutadania, de trasllats de pas, comptar amb capacitació i formació, anem fent feina. Important, evitar o reduir-se a mesura de les possibles accidents. Objectiu, zero accidents, mitjançant el compliment de les normes de prevenció. Aquí hem fet un petit recull. Moltes gràcies, tingues cura sempre. Ser prudents i recordar, objectiu, accident zero. Moltes gràcies i bona feina.